Bé, som al Centre d'Estudis Ignasi Iglesias de Sant Andreu de Palomar i editem cada any una revista que és el Llibre de Finestrelles, que enguany l'hem dedicat al món associatiu de Sant Andreu de Palomar, les entitats andreuenques, des del 1852, que és la primera entitat que tenim datada, fins al 1939, que és quan, amb la fi de la guerra, moltes entitats van desaparèixer pel seu tarannà catalanista, republicà i progressista. I en aquest llibre hem fet un treball de recerca, hem inclòs tot un seguit d'entitats, des d'entitats catòliques, culturals, polítiques, esportives, econòmiques, d'esbarjo, i d'alguna manera és el primer llibre que fa referència a tot aquest seguit d'entitats. Nosaltres vam estar fent una cerca acurada en revistes antigues de Sant Andreu i en altres publicacions d'arreu de Barcelona per tal d'intentar trobar la màxima informació possible, i gràcies a això hem pogut elaborar aquest llibre que creiem que és pioner en el sentit que les entitats no hi havia cap altre estudi fet fins ara. Esperem que us agradi a tots.